Comencem la ruta per la Dia Empordà amb un esmorzar de pagès boníssim a Finca Espolla. Aquest esmorzar normalment es fa al mig de la vinya, però com que feia mal temps el vam fer a l'interior. Us posaran bon vi, pa amb tomàquet, embotit, formatge d'allà al costat, oli d'oliva que fan ells. Vaja, un esmorzar espectacular. I també podreu mostrar la vostra habilitat amb el porró. Què us sembla si acabem amb un solerà del 31? I ara fem via cap a Roses, al restaurant Can Cervera. És un restaurant que treballa principalment amb producte de quilòmetre zero. És a dir, que per suposat que hi trobareu bon vi de l'Empordà. I per descomptat que cuinen de fàbula, no us podeu perdre de veritat aquest restaurant. Mireu quines gambes, quina carn, estava tan bo. I per acabar aquests postres per llepar-s'hi els dits. Boníssim! I per fer pair anem cap a Mas Llunes a fer el tast sensorial. Amb aquest muntatge de llums i música podràs experimentar el tast dels seus vins d'una manera completament diferent i nova. A mi em va encantar perquè em va permetre capbussar-me en el rerefons de cada vi i poder-los gaudir molt més. És una experiència única. I acabem el dia anant a Vilamaniscle a Mas Vivent, un hotel rural que no us podeu perdre. El lloc és preciós, però és que l'entorn és una passada. Us sentireu super a gust perquè cuiden tots els detalls. El Xavi i la Montse són un amor i us faran sentir com a casa. Que no falti bon vi de l'Empordà. Mireu quina obra d'art. Aquesta amanida és tan preciosa i estava tan bona. Tots els plats els cuina la Montse allà mateix i la veritat és que són una delícia. Mas Vivent és un lloc ideal per desconnectar. És un lloc immillorable. I ara cap a Cantallops, a Vinyes dels Aspres. Algunes instal·lacions del celler són obra del reconegut Pep Atmetlla. Està clar que el David té molt bon gust i sensibilitat per tot allò que fa. Us recomano molt que visiteu l'interior d'aquest celler perquè quedareu bocabadats. I ja ni us dic quan comenceu a tastar els seus vins. Buah, i si et mola l'oli tampoc te'l pots perdre. Mira quin color. Està claríssim que Vinyes dels Aspres és sinònims de vins molt ben fets. I ja l'última parada, Masia Serra, que feia una tramuntana, mare meva. Masia Serra ha fet una aposta claríssima per l'enoturisme i la veritat és que ho fan molt bé. A més d'anar-hi passar el dia, també t'hi pots quedar a dormir. Mira això! I per suposat que podràs tastar tots els seus vins i acompanyar-los de molt bon menjar. A mi, aquests tomàquets confitats amb burrata fumada em van captivar el cor. Et recomano que miris la seva pàgina web on podràs veure totes les experiències que t'ofereixen. Moltes gràcies, Farners, per aquesta visita tan xula que ens vas fer. Que bé que hem estat per l'Empordà. Fins aviat! Salut!